Un turista malmet un quadre de la Galeria dels Uffizi de Florència mentre es feia un selfie. Hòstia. Es tracta del retrat d'un Medici, i el tio es veu que es va recolzar o es va apoyar, o com es diu en català, en el quadre, i es va esquinçar perquè intentava fer-se un selfie, aquesta dislèxia, un selfie per fer un meme d'aquests virals que totes les mosques d'internet van a la mateixa merda, saps? Doncs un d'això. Els fets van quedar enregistrats per les càmeres del museu i el tio va fer que dissimulava, a més, quan li va passar això, esquinces un quadre de fa uns quants segles i dissimules, I jo què li diria? Molt bé. Que t'agrada fer la mosca gregària de merdes virals? Molt bé, collonut. Com si vols llegir la biografia de la Belén Esteban o anar a veure Bad Bunny, m'és igual. Però si entres en una galeria d'art a carregar-te el patrimoni de la humanitat per fer memes de merda, si la cagues, m'escombres el Coliseu romà i tot el vol de la piràmide de Keops i passes 3.000 putos selfies fins que un tribunal digui que és ben net. Imbècil! Exactament. Com a mínim que contribueixi a altres coses.